sigueu benvinguts i benvingudes un cop més a Filosofia d'Estar per Casa i continuem amb aquesta sèrie de convidats referents de la filosofia per a nens i avui ho fem amb l'Emili Azuara. L'Emili és llicenciat en Filosofia i Ciències de l'Educació per la Universitat de Barcelona. Actualment és professor de l'àmbit de l'ètica i la filosofia a la secundària de l'Escola Singla, a Terrassa, on també desenvolupa la tasca de cap d'estudis i, a més, és el responsable del projecte de Filosofia 318. A més de la llicenciatura, també posseix el màster en Filosofia 318 i és precisament en aquest màster on fa de tutor en línia. A part d'això, també comentar que l'Emili és formador de formadors al grup IREF, que recordem que és el grup que promou el projecte de Filosofia 318 a Catalunya. Moltes gràcies, Emili, per haver acceptat aquesta invitació. Moltes gràcies a vosaltres per la invitació. Llavors, Emili, la primera pregunta que hem anat fent als altres convidats és saber una mica com arribeu al camp de la filosofia. Què us interessava en aquell moment que us hi poseu de ple? Bé, ja podríem diferenciar dues fases. Quan era jovenet, un jovenet del que gairebé ni me'n recordo, jo crec que vaig arribar per curiositat, per inconformisme i per insatisfacció amb les respostes que en aquells moments qualsevol que hi havia al voltant em podrien donar. També per eliminació, vull dir, és una mica trist, però el fet de pensar que jo serveixo per alguna cosa més que per la filosofia. Però, sobretot, ficar-me en el projecte de filosofia a l'escola de la manera que ho estic ara és, mira, un d'aquests meravellosos atzars que té la vida, una coincidència, primer amb una experiència del Jordi Nomen en la seva escola, una experiència que va transmetre en una conferència de filosofia a Lleida l'any 2008, en la que també vaig conèixer a la Glòria Arbonès. Paral·lelament, aquella tardor, vaig assistir a una conferència del Josep Maria Terricabras, amb el nostre director de l'Escola Singla de Terrassa, i jo vaig fer-me una sèrie de preguntes, vull dir, què hem estat fent a l'escola fins ara? O d'una altra manera, la filosofia és quelcom ben diferent, però jo no feia res diferent a l'escola. I jo crec que van ser, sobretot aquests últims contactes, aquestes últimes coincidències, les que van provocar que d'alguna manera féssim un tomb des de la direcció de l'Escola Singla i entréssim en la filosofia, no en l'explicació de la filosofia. I aprofitant això que em comentes de la distinció aquesta que ja has apuntat tu, de no fer l'explicació de la filosofia, sinó entrar a dins de la filosofia, llavors què és, Emili, la filosofia? Què és per tu? Com la defineixes? Sí, això és un diàleg continu de què hem de fer, explicar filosofia o fer que els nanos filosofin. Mira, és el mateix conèixer les alineacions de tots els equips de primera divisió de qualsevol esport que poder llançar un penal a última hora en la final de qualsevol d'aquests esports? Evidentment no. Una mica seria aquesta l'analogia. No es tracta d'estudiar les respostes que han donat. Filosofar no és estudiar les respostes que han donat altres filòsofs, sinó intentar veure el món amb les seves ulleres, plantejar-se les mateixes preguntes i intentar donar les seves pròpies respostes. No es tracta d'estudiar Sòcrates, sinó més aviat de jugar a ser Sòcrates. Això és molt interessant. I llavors, ara que parles de jugar a ser Sòcrates, per què serveix la filosofia? Té alguna utilitat? Ja que parlem... a Sòcrates la utilitat li va portar... No li va anar bé. No li va anar gaire bé, no? No li va anar bé, no. Sí, aquesta pregunta, els nanos que entren en primer contacte amb la filosofia, abans de la primera sessió sempre te la fan, no? I això per què serveix? Hi ha una altra analogia. Abans he posat l'analogia de la lliga, jo poso l'analogia de les sabates. La filosofia són com unes bones sabates, vull dir, t'ajuden per caminar per la vida.
t'ajuden a caminar per la vida. Vull dir, es pot caminar sense filosofia, evidentment. Es pot caminar sense fer-se plantejaments, sense fer-se determinades preguntes. Més aviat perquè són incòmodes, perquè després poder fins i tot perds la son, no et deixen dormir. Però es pot anar per la vida. I es pot anar per la vida sense sabates? Doncs també. Però en un o en altre cas, el rendiment que li traiem a l'esforç i a la petjada i l'avenç no és el mateix. La filosofia serveix per construir-nos. La filosofia serveix per aclarir qüestions molt de base, qüestions que no apareixen en cap base de dades o en cap enciclopèdia, com per exemple quines són les coses importants, qui vull ser jo, com m'agrada el món, què vol dir ser un bon professional, com educar bé els meus fills, com fer que els meus alumnes pensin. Totes aquestes coses són les que m'ha aportat la filosofia. Si més no, el fet de qüestionar-me-les. Ostres, doncs, molt interessant altre cop aquesta analogia de la filosofia són com unes sabates, no? Vull dir, pots caminar, no? Sense filosofia, pots anar sense filosofia per la vida, però potser val més calçar-se, no? En aquest sentit. Llavors, parlant de calçar-se, poden realment els nens calçar-se? És el mateix el filosofar d'un nen? Pot filosofar un nen? Ho fan al mateix nivell que nosaltres, els adults, vull dir? Vull dir, el problema no és si poden filosofar els nens. Els nens no paren de filosofar. El problema és si ho fem nosaltres, si ho fem els adults. Els nens no han creat encara un sistema referencials. Tot és nou, res no és normal. De fet, quan les coses comencen a ser normals és quan la cosa va malament, perquè es produeix l'abandonament de la recerca, és normal, passa sempre. Jo recordo una lectura que em va no poder trasbalsar, però em va incidir, que va ser les primeres pàgines del Món de Sofia, de Justin Gardner, que fa un exemple en què hi ha un nen que està prenent l'esmorzar amb els pares i li interessa molt la mare que està llegint el diari i obre i tanca el diari, i això és un món meravellós, perquè cada vegada que obre i tanca el diari podia aparèixer una imatge nova amb un soroll nou, i això li crida tant o més l'atenció com si l'altre cònjuge, no recordo si era el pare o la mare, si apareguessin volant per la cuina. Vull dir, res no és normal, tot està per fer. Els nens no paren de parlar de filosofia. Darrere dels seus comentaris hi ha presumpcions filosòfiques. Quan un alumne o una alumna es queixa de que X ja no es fa amb mi i això em dol, hi ha una necessitat d'emotivitat, d'aprofundir en l'emotivitat. Quan et diuen que el TikTok no és per iaios, que és per joves, hi ha darrere un implícit concepte de persona o, no sé, on esteu treballant, el continu qüestionament de la regla, el continu qüestionament de la norma que fan. Vull dir, darrere de tot això hi ha filosofia. Els nens, les nenes, no han perdut la capacitat de sorpresa. Qui la perdem són nosaltres. Ells filosofen de manera natural, no paren de qüestionar-se el món. Sí que és veritat. De fet, se m'acut també allò que diuen que els nens són grans filòsofs perquè no paren de dir per què, no? Hi ha segons quines fases. Per tant, en aquest sentit, penso que m'has convençut bastant, Emili. Llavors, anem a una pregunta una mica més tendenciosa. Poden filosofar? Ja ho has dit, que no és que puguin, sinó que és una constant de meravellar-se amb el món que tenen els nens. Però per què ho haurien de fer? O sigui, cal que realment filosofin? No hi ha altres coses en les que puguin invertir el seu temps, Emili? Cal que filosofin els nens. A qui pot molestar que filosofin els nens? Pensem, vull dir, per mi la resposta és un sí rotund. A qui pot molestar que hi hagi una ciutadania militant? A qui pot molestar? O cal que hi hagi una ciutadania dialogant, exigent, crítica, que discrimini de pensar bé, que utilitzi el pensament creatiu, que en les seves decisions tingui en compte
les possibles conseqüències sobre els altres, és a dir, que desenvolupi un pensament ètic. Volem això o no volem? Jo crec que tots estarem d'acord que tots volem una societat basada en ciutadans i ciutadanes amb aquestes característiques. La següent pregunta que ens hem de fer és: tot això és innat? És producte d'una genètica especial, per tant, això vol dir que estarem a la sort de l'atzar. Si no és innat, vol dir de quina altra manera el podem aprendre a través d'una explicació, d'un contingut explícit. Jo et dono uns apunts, t'explico que són criteris, que són valors, i com que tu això ja el tens en els apunts, quan siguis un individu adult, el posaràs en pràctica. Penso que tots veiem que això no és així. Valors i criteris no són innats. Valors i criteris no són transmissibles amb apunts o amb una explicació explícita. Per tant, directament és necessària l'experiència filosòfica, l'experiència de la filosofia, la pràctica de la filosofia, del diàleg, del bon pensament crític, creatiu i curós. I ara que ens parlaves d'aquesta pràctica de la filosofia, amb aquest triumvirat que ja ha sortit, de pensament curós, pensament creatiu i pensament crític... La Trinitat. Sí, la Santa Trinitat de la filosofia 318, oi? Sí. Doncs m'agradaria una mica que, aprofitant aquests tres conceptes, ens parlessis de quins filoprojectes, de quins projectes heu desenvolupat a l'Escola Cingle, que és Filoscola, diguéssim, que tenim ja instaurat el projecte de filosofia 318 i per tant sou Filoscola a Catalunya, que ens parlessis una mica com fer realment la pràctica filosòfica, ja que hem dit que no és el mateix coneixes l'alineació del Barça que marcar un penal sent Leo Messi, d'alguna manera, doncs com som Leo Messi, com practiquem el bon pensament? Sí, suposo que els companys del grup IREF que hauran estat abans és possible que t'hagin explicat. Nosaltres, el Cingle, som Filoscola des que es va crear aquest projecte. Abans de la creació de les filoscoles ja posàvem en pràctica la filosofia 318. La filosofia 318 és un projecte que ve de lluny, de finals dels anys 60, en els Estats Units. Va ser creat per Matthew Lipman i Ann Sharp i es basa sobretot en la creació de comunitats de diàleg, de comunitats de recerca, de generar diàleg filosòfic, de generar autonomia en el pensament dels nens i de les nenes, més que votar, d'arribar a definicions consensuades, a definicions que es construeixen, a la construcció de la veritat. Té molt a veure també amb Nietzsche, amb el perspectivisme, amb el multiperspectivisme, amb la noció de que la realitat i la veritat no són úniques, són múltiples i tot el que vulguem apropar-nos a la realitat haurà de ser a través de juntar, aunar totes les perspectives possibles, però tota la filosofia 318 està d'alguna manera organitzada en base a aquests principis. I el fet que pensem en moltes dimensions, de manera crítica, com hem dit, de manera creativa, però també de manera curosa, ho entendràs molt fàcilment, o qualsevol que sigui una mica profà en això, vull dir, un camp de concentració de l'Alemanya nazi pot estar críticament pensat de manera fantàstica, totes les càmeres equidistants dels dormitoris, dels crematoris, vull dir, pot haver una anàlisi matemàtica d'això, pot ser perfecta. També pot ser creatiu, perquè fins i tot es poden permetre el luxe de posar alguna cosa que embellezca allò, però evidentment li falta una part del trípode, una part de la Trinitat, que dèiem abans, no és un pensament curós, no és una tria ètica. Per tant, el pensament humà, quan és bo, pensar bé, implica pensar sota aquests tres paràmetres, sota aquestes tres dimensions. I això és el que s'intenta fer en l'aula. La sort, tu ara diràs, mare de Déu, vull dir, què tenim al davant? La sort és que ja tenim un projecte muntat. Un projecte muntat on
tota la varietat possible de temes que puguin interessar estan d'alguna manera previstos i estan d'alguna manera pautats per generar converses, diàlegs, plans de diàleg, en què el professor provoqui que els nanos aprofundeixin en aquests conceptes. Per tant, la bondat del projecte que desenvolupa el grup IREF a Catalunya, del projecte de Filosofia 318, és que és una gran quantitat d'activitats cohesionades, organitzades, amb una poderosa base pedagògica, que bàsicament el mestre només ha de voler entrar i formar-se. Des del cingle vam ser Filoscola fa molts anys, vam entrar dins de la Filosofia 318 i hem entrat en molts dels projectes que el grup IREF ens ha proposat. L'Hort de la Joanina, una gestió de l'hort escolar sota una perspectiva filosòfica. Ostres! Sí, amb reunions valoratives, amb assemblees valoratives prèvies, on es parla o es dialoga sobre la bondat, l'ètica i la bellesa, l'estètica. Vol dir, és millor sembrar farigola que no pas, per exemple, maduixes. Per què? Perquè, vull dir, què serà bo, què no serà bo, què convé, què em convé a mi, què convé a tots. O si més no, si volem un altre criteri, vull dir, bellesa, i si amb dos criteris poden anar junts, vull dir, tot això es dialoga en l'hort de Joanina. Ostres, doncs que interessant. La veritat que... I és una manera de posar a la pràctica, no?, tot això que dèiem. Ja no és parlar teòricament de què és el bé, què és la bellesa, sinó amb un exemple molt pràctic, no?, com és què necessitem, farigola o el bé comú, no? Què ens interessa aquí? Clar, per què plantar maduixes és millor o més vell que plantar farigola, val? I l'últim dels projectes en el que ens hem embarcat és en les comunitats de diàleg virtual, que són, d'alguna manera, és una experiència molt enriquidora, molt recomanable, que va néixer a partir, també per l'atzar, a partir d'un contacte, d'un viatge que va fer membres del grup IREF a Mèxic i un contacte amb una escola mexicana, amb Los Álamos de Cancún. A partir d'aquí vam entrar en contacte amb mestres d'allà i van generar una estratègia, una activitat conjunta. Comencem normalment amb un visionat d'un curtmetratge. Això es fa per separat. A partir d'aquest curtmetratge els alumnes plantegen els seus dubtes, les seves qüestions. Hi ha un diàleg dins del grup, a Mèxic i aquí, o a Argentina o aquí on sigui, sobre quines són les bones preguntes, per què una pregunta és millor que una altra, per què cal començar per aquí i no cal començar per allà. Per tant, també hi ha una gran quantitat de judicis valoratius en això i a partir d'aquí es produeix la sessió conjunta. Fem mitjançant alguna d'aquestes plataformes, o Zoom o Meet, un semicercle en l'escola mexicana, un semicercle aquí, i ens veiem per pantalla i comença el diàleg. O sigui, així, no només amb aquest projecte, no només han estat... O sigui, no només hi ha hagut un diàleg amb els propis alumnes de Terrassa, sinó que també s'han connectat, han dialogat sobre aquestes qüestions una mica, doncs, o sigui, amb l'altra punta del món, no? Des de Terrassa, amb alumnes de Cancún, tenint els mateixos trampolins, no? Que si aquest documental, suposo que també es deuen poder utilitzar. El Jordi normalment ens posava molts exemples, que si l'arquitectura, el teatre, que si imatges, qualsevol cosa pot ser un detonant per la reflexió. Exacte, una obra d'art, una imatge, i és molt enriquidor. És molt enriquidor perquè si el que volem és que, com dèiem abans, que quan deies cal que filosofin, clar, cal que vegin el món amb uns ulls que no seran mai els nostres. El fet de compartir perspectives amb gent tan llunyana ofereix això, comprensió del món, ens permet lluitar contra els prejudicis. Al final de cada sessió hi ha una postsessió en petit comitè en els nostres alumnes, diu, bueno,
vosaltres esperàveu aquestes respostes? Vull dir, quina era la imatge que teníeu abans, quina és la imatge que teniu després? Com pensàveu vosaltres que pensaven o que s'expressaven els mexicans? Val? I això, per lluitar contra el prejudici, per lluitar contra la idea prefixada, a part d'una gran transversalitat, vull dir, això és de profit per a altres matèries. La pregunta de, on està Cancún? Bueno, doncs anem a mirar on està Cancún. I per què parlen, per què ens podem comunicar amb ells? Per què parlen espanyol? Doncs anem a estudiar per què podem comunicar-nos amb ells. Val? I també, per què no dir-lo, per la motivació que ofereix. Durant aquest confinament hem fet de manera voluntària 10 sessions. 10 sessions voluntàries de filosofia 318 a 3 bandes, amb l'Escola Los Álamos de Cancún, amb Montcler, de León, Guanajuato, i amb el Cingle, de Terrassa. S'han fet 10 sessions, en tots els casos, amb alumnes voluntaris i voluntàries. Ostres, que interessant el projecte, perquè el que ens ha passat a molts és que alguns projectes han quedat truncats, sobretot per aquestes noves condicions de confinament, però en canvi aquest projecte em sembla que també el que és meravellós és que ja havíeu implementat les TIC abans del confinament i tot, i aleshores per vosaltres ha sigut canviem l'espai, però igualment podem continuar comunicant-nos i ja que hem creat aquestes comunitats de diàleg podem continuar-les, encara que les circumstàncies siguin diferents. Ja ho fèiem abans, doncs amb el Covid l'hem continuat fent i teníem una raó més. Volíem conèixer quina era l'experiència del Covid en la joventut d'aquí i d'allà. De fet, el projecte d'aquest confinament es deia Joventut i Covid. Vale. Ostres, doncs em sembla superinteressant que puguin compartir experiències, la coneixença també, això d'una escola tan llunyana com seria Cancún, que... Ostres, doncs em sembla superinteressant això que ens comentes. Llavors, ara suposem que algú que tingués una mica de dubtes sobre filosofia 318, estigui escoltant-nos, vegi que es fan projectes tan xulos, quin consell donaries a aquella persona que... Perquè, clar, tu comences a formar-te, però abans tot això del món de la filosofia 318 també t'era totalment desconegut, no? Però què aconsellaries per començar a introduir-se en aquest món? Jo crec que tot aquell o aquella que vulgui fer filosofia en l'aula, no senzillament transmissió d'informació de caire filosòfic, sinó provocar filosofia, provocar pensament, primer jo li recomanaria que es formi. Que es formi i que entengui quin és el nou rol de mestre. No només de transmissor, que també, de vegades hem de donar dades, vull dir, no ens enganyem, hem d'aportar dades, sinó, vull dir, com provocar. Quines eines m'ofereix el projecte 318, per exemple, per provocar els alumnes a pensar. Com fer que pensin? Què vol dir fer que pensin? Quines evidències tinc jo de què estan pensant i de què estan pensant bé? Vull dir, tot això, totes aquestes preguntes tenen resposta rere d'una formació. En segon lloc, li recomanaria que es llenci i s'equivoqui i que construeixi sobre els seus errors, que faci pedagogia de l'error, però que es llenci, que no tingui por, que tothom en algun moment en la vida hem estat equivocats i que intenti aconseguir dels seus alumnes que es converteixin en adeptes o seqüaces amb qui perpetrar la filosofia en l'aula. Vull dir que hi hagi aquesta mena de connivència, de fraternitat amb l'alumne. I ara ja, un dels temes que també m'interessa molt, quins beneficis has observat també en el teu alumnat? Perquè tu ja has aplicat, penso que ens comentàvem que fa 9 anys ja, que l'escola Cingle és filoescola. Quins beneficis has observat amb el teu alumnat? En què els beneficia, en què els ajuda? O també potser si has trobat algun inconvenient en aquest canvi de paradigma, de fer filosofia en comptes de relatar senzillament les idees dels filòsofs. Jo vaig trigar temps en trobar-li beneficis, però
aviam, la Glòria Arbonès sempre ens explicava que fer filosofia en una escola és com llançar una pedra en un llac. L'impacte és en un lloc determinat, però les onades arriben a totes les bandes. Jo crec que, bàsicament, en el que més he notat que els alumnes fan filosofia és en la manera en què busquen solucionar els problemes, solucionar els conflictes d'una manera dialogada. Vull dir, i en el possible relativisme, tot i que la filosofia 318 no és un projecte relativista, no parteix d'un relativisme inicial, però sí en els alumnes penso que he pogut observar aquesta suspensió del judici abans d'emetre una sentència, aquesta manca de dogmatisme de que les coses són d'una manera determinada i sempre. I aquest aturar-se abans de fer un anàlisi i dir, bueno, depèn. Vull dir, això és el que sembla, això segons qui, això segons quan, això... Tota aquesta manera de parlar, diguem-ne, més curosa, més pausada, més respectuosa amb possiblement els altres pensaments, és el que de manera molt subtil he trobat en aquests últims anys en la pràctica de la filosofia 318 en el cingle. Ara ens comentaves que el projecte de filosofia 318 no és relativista, tot i que no és dogmàtic tampoc, però què diries, per exemple, si hi hagués algú que té interès, que ha seguit aquesta sèrie d'entrevistes, té interès i té molt clar que sí, que està convençut. El que passa és que potser li fa por que a l'obrir un diàleg, i parlàvem que el diàleg és molt present, a l'obrir un diàleg li fa por que no puguin sortir actituds racistes, fins i tot sexistes, perquè, clar, parlem que no hi ha un relativisme, però es pot donar que hi hagi opinions poc populars o fins i tot ofensives, no? Com treballem això? O està bé que ja surti per poder-ho treballar després? Sí, no, clar, vull dir, això, evidentment, vull dir, si hi ha qualsevol d'aquestes actituds, han de sortir. Han de sortir i el mestre hem de convidar a que la persona que té aquests ideals els raoni, els argumenti. I és aquí on el grup s'autoregularà. Abans hem dit que tots hem estat en algun moment equivocats i de l'error s'ha de fer pedagogia. I és possible que aquests nanos parteixin d'unes presumpcions errònies o equivocades o que no hagin d'alguna manera fet una apreciació de la realitat adequada. I llavors el que cal és que aquesta gent argumenti quina és la raó per la qual pensen d'aquesta manera. Tenim moltes estratègies, vull dir, sisplau, pots intentar que jo pensi com tu, pots intentar que tota la classe pensi com tu, pots argumentar de manera que tota la classe pensi com tu. I d'aquesta manera el grup s'autoregula. El que no es pot fer mai en aquests casos és, vull dir, jo tinc la raó, tu estàs equivocat, perquè podem aquesta actitud del mestre fins i tot reforça aquesta, d'alguna manera, rebeldia de l'alumne de mantenir la irracionalitat. Per tant, nosaltres hem de provocar que pensin bé. I que pensin bé parteix primer de que pensin, de que exposin el seu pensament i de que en aquesta exposició ell o el grup busquin les contradiccions de l'argumentació, busquin les febleses de l'argument, busquin les fal·làcies que s'amaguen. I quan passa això, el mateix grup autoregula el pensament. Aquesta no és una tasca immediata. De vegades, quan tu tens dos alumnes dialogant, un a favor del racisme i l'altre en contra, vull dir, aparentment surten de la classe amb les mateixes idees. No es produeix, evidentment, un convenciment immediat, però tota opinió ben argumentada és una llavor. Tota opinió ben argumentada és una llavor i en algun lloc cau. Fins i tot en els deserts més estèrils poden arribar a florir. Futurs
vull dir, futures replantejaments d'allò que en el seu dia era un pensament sexista. Mhm. Val? Ostres, molt interessant això. L'altre dia llegia una tassa que deia els professors som els influencers de debò, no? D'alguna manera. I és que mai sabem, a vegades dius una cosa i també doncs, causa un impacte que no t'esperaves, no? I sobre això també et volia comentar, ja per anar tancant l'entrevista, que abans ens has comentat que havíem de, no has dit ben bé això, però com de buscar o de construir aquest rol del mestre. I et volia preguntar, quan es fa filosofia amb els alumnes, és important o cal mostrar les idees del mestre o del professor, o és un espai, com deies tu, en què els protagonistes del diàleg són ells i, per tant, això no és gaire aconsellable? Què diries? Mira, el Jordi Nomen em va dir un dia Mhm. que un bon professor és un bon provocador. Això no se m'oblidarà mai. Vale. Un bon professor, vull dir, la nostra tasca és provocar. Val? Mhm. És una tasca, si vols, incendiària. També és cert que no podem desaparèixer, no ens podem esborrar, pobrets meus, vull dir, hem de veure'm cada dia allà, hem de tenir-me allà al front, vull dir, posar-me una samarreta o una altra, tenir un aspecte o un altre, parlar amb un to de veu o un altre, això d'alguna manera ja és expressar el que penso, reaccionar d'una manera o d'altra o amb una opinió, tot i que intentis que no passi, vull dir, és inevitable. Per tant, en tots aquests petits detalls sí que estem transmetent la nostra opinió. És impossible no transmetre la nostra opinió. El que no podem és, en la classe de filosofia, si fos física i química parlaríem en un altre sentit, però en la classe de filosofia l'opinió del mestre no pot ser proposada com una veritat. La veritat del mestre mata la filosofia, perquè a partir d'aquí ja no hi ha res a dir, ja no cal l'esforç, ja no cal aguditzar el pensament per buscar una definició millor o un exemple millor o un contraexemple millor del que ha fet el meu company. Vull dir, ja l'ha fet el mestre i ell és el posseïdor de la veritat. Per tant, en la mesura del possible, vull dir, no s'hauria de fer, tot i que és impossible no fer-ho. Però no, si més no, no de manera explícita. Perfecte. Doncs, Emili, moltes gràcies per aquesta entrevista. Ens quedem pensant en coses molt interessants, en aquests projectes que feu de diàlegs, no només a Terrassa, sinó que us aneu a buscar filoscoles a l'altra punta del món, a l'Amèrica Llatina, i amb totes aquestes nocions que ens has donat. Moltes gràcies per apropar-nos la filosofia 318 i per ensenyar-nos què feu a l'Escola Cingle i també doncs, les propostes del grup IREV. Moltes gràcies a tu, Àlex, i enhorabona per aquesta iniciativa. Me n'alegro molt de que tanta gent jove que fa poc temps, molt poc temps, eren alumnes dels de la meva generació, ara ens convidin a allò que han muntat de manera tan hàbil, tan àgil, i que feu servir els mitjans, les xarxes i les noves tecnologies per totes aquestes iniciatives i per divulgar la filosofia i el gust per la filosofia de la manera que ho esteu fent. Moltes gràcies, Àlex. No, moltes gràcies a tu i res, fins la propera, ens acomiadem ja. Que vagi molt bé. Adéu. Gràcies, Àlex. Adéu. Adéu. I si t'ha agradat aquesta entrevista, ja trigues a subscriure't a YouTube i a totes les nostres xarxes socials. Filosofia d'estar per casa, recorda, @filoxcasa.